Hola, feliç divendres, espero que estigueu molt bé. Avui farem càlcul mental, problemes orals i el problema del dia, igual que dimecres, igual que quasi dilluns. Llavors, tant el càlcul mental com el problema del dia d'avui, potser en algun moment algú se sentirà més còmode fent alguna operació a la llibreta, no passa res. Intenteu fer el màxim d'operacions mentals, sí? I si alguna l'ha de fer a la llibreta, doncs endavant. Comencem amb el càlcul mental. Seran fraccions, sí? I si us en recordeu que ho fèiem a la classe, i fèiem, per exemple, 2 terços, vale? Per tant, 2 partit per 3 de 15. I fèiem 15 dividit entre 3 per 2. Però per fer una miqueta diferent, dèiem, imagineu-vos que tenim el 15, vale? 15 bolis, o fem diferent, 15 cireres. Tenim 15 cireres i ens diuen, volem 2 terços d'aquestes 15 cireres. Doncs agafem el 15, les 15 cireres, les repartim en 3 grupets, sí? I d'aquests 3 grupets de cireres n'agafem 2. Val? Per tant, si aquestes 15 cireres les dividim en 3 grupets, hi haurà 5, 5 i 5, 5, 10, 15 i n'agafem 2. Val? Per tant, 2 terços que agafem de 15 cireres seran 10 cireres, sí? Doncs vinga. Comencem per el primer. A. Una meitat de 12. Una meitat de 12. B. 2 terços de 30. 2 terços de 30. C. Un quart de 60. Un quart de 60. D. 3 cinquens de 500. 3 cinquens de 500. E. 3 quarts de 400. 3 quarts de 400. Ara hauríem acabat el càlcul mental. Veureu que les estratègies que us demanem avui és que ens expliqueu per què la D i la E donen el mateix resultat si estem parlant de números diferents. Primer hem dit 3 cinquens de 500 i després 3 quarts de 400. Per què ens dona el mateix si són números diferents? Ens ho apunteu al formulari. Vinga, anem pels problemes orals. N'hi ha 3. 1. L'Anna té 10 bales. En perd 4 i després en guanya 6. Quantes bales té ara l'Anna? L'Anna té 10 bales. En perd 4 i després en guanya 6. Quantes bales té ara? Dos. En una piscina hi ha 50 noies més que nois. El nombre de nois, alerta, és de 300. Quantes persones hi ha en total? Aquest problema l'havíem fet a la classe en unes altres situacions, en un altre context, i sempre ens encallàvem amb una coseta, a veure si recordeu com s'ha de fer el problema. En una piscina hi ha 50 noies més que nois. El nombre de nois és de 300. Per tant, quantes persones hi ha en total? I problema 3. En Joan corre 2 hores al matí i 2 hores a la tarda, 4 cops per setmana. Quantes hores corre en total a la setmana? En Joan corre 2 hores al matí i 2 hores a la tarda, 4 cops per setmana. Quantes hores corre en total a la setmana? Doncs molt bé, ja tindrem també els problemes orals fets. Anem pel problema del dia. Potser haurem de fer un dibuix. Vale? Jo us el llegeixo un cop, us dic quin dibuix podríem fer i després l'acabeu de solucionar vosaltres i el dimarts, perquè avui estem a divendres, en parlarem si algú no l'ha sapigut solucionar. Sí?
Vinga, problema del dia. Una gerra de llimonada està plena fins a 1/4. La Iolanda hi afegeix 500 centilitres. Ara està plena fins a 6/8. Quanta llimonada conté la gerra? Aquí nosaltres podem dibuixar un rectangle, com si fos la gerra. El dividim en 4 parts iguals i en pintem una part que seria la llimonada inicial. Llavors, dividim cada part en 2 parts iguals i veurem que 1/4 és el mateix que 2/8. Sí? Llavors, hi hem d'afegir els 4/8 de llimonada, que són centilitres. Sí? Per tant, si 4/8 són centilitres, 1/8 són centilitres. Vale? Per tant, tindreu pintades 6 de les 8 parts i per tant la gerra contindrà aquesta part dels centilitres que hem dit per 6, que seran centilitres. Val? Potser no ha quedat gaire clar, per tant, jo us he donat només una pista. I us el torno a llegir, poseu pausa, feu la llibreta. Sí? Una gerra de llimonada està plena fins a 1/4. Val? Una gerra fins a 1/4. Per tant, ens queden 3/4, de moment que estan buits. La Iolanda hi afegeix 500 centilitres. Ara està plena fins a 6/8. Quanta llimonada conté la gerra? Us el torno a llegir. Una gerra de llimonada està plena fins a 1/4. La Iolanda hi afegeix 500 centilitres. Ara està plena fins a 6/8. Quanta llimonada conté la gerra? Ara us deixo l'estona que necessiteu per pensar el problema, per fer les operacions a la llibreta, per fer-vos els dibuixos. Si voleu tornar a escoltar el que he dit abans per si us ajudava, tireu endarrere el vídeo i si no, continueu fent el problema i contesteu al solucionar-hi. Espero que passeu un cap de setmana molt, molt, molt feliç, que pugueu sortir a caminar, a córrer, a prendre el sol, que és molt important que sortiu de casa a les hores que es permet. Si no us quedeu a casa tot el cap de setmana, és molt important que sortiu, que us airegeu, que jugueu, el que sigui, saltar, ballar, amb la pilota, amb el germà, la germana, el pare, la mare, amb qui sigui, però sortiu de casa, prenent les mesures de protecció i ens veiem el dilluns. Un petonàs molt gran. Adeu!